La banda de l'Associació Artístic Musical d'Oliva i Dolceiners de la Colla Sarabanda oferiran demà a les 9.30 hores al Teatre Olímpia un concert solidari. Organitzat conjuntament per la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, la banda i Sarabanda es donaran els beneficis a l'Associació de Malalts d'Alzheimer de la Safor. És per això que, davant el caràcter solidari de l'esdeveniment, es fa una crida a tots els amants de la música per assistir a aquest certament, el que es gaudirà de les millors peces musicals de música festera i a la vegada es col·labora amb aquesta entitat social de la comarca. Un concert eh, que mostrarà la solidaritat del món fester i musical aquest any amb AFA, l'Associació de Familiars de Malalts del Seimer. En aquest concert, que tindrà lloc aquest dissabte, 28 de maig, a les 7 i mitja de la vesprada, al Teatre Olímpia podrem escoltar música per a les festes de morts i cristians, com ara marxes mores, marxes cristianes o pas dobles. Va néixer l'any 2007 com a conseqüència de la qualificació de les nostres festes de ser declarades d'interès turístic autonòmic. Es realitza amb caràcter bianual i en edicions anteriors s'ha dirigit a Creu Roja, a Saem, Fundació Espurna i a FEI agrair la iniciativa solidària que s'ha tingut des del de món de la cultura i la vinculació que puga tindre cultura i els actes solidaris que al fi i al cap són, eh, bueno, acaben repercutint en, en tota, la, tota la població, però sí que és cert que nosaltres agraïm que es pensi en, el, en, este cas en el Departament de, de Benestar Social per a diguem, dirigir aquestes, aquestes accions. El concert estarà dividit en dues parts. La primera, que dirigirà íntegrament el director titular de la banda, Saúl Gómez, i la segona part a càrrec de cinc directors convidats. Ferran Sánchez, Francisco Valor, Luis Seguí, Mario Roig i Rafa Mullor. El concert també tindrà l'atractiu de l'estrena de l'última marxa mora del músic Oliver i l'última obra de Joan Montarnal és un dia que molta gent està esperant acabar este concert per anar-se en correnta a una famosa final de futbol que hi haurà i per tant intentarem que estigui tot eh, tot possible per tant no, no dubteu de vindre si esteu pensant en l'altra qüestió Aquesta és la cinquena edició del concert, un esdeveniment que uneix al món i musical per una causa solidària Les entrades es poden adquirir a 5 euros en les seus de les filaes o a l'escola de música d'amor